Passen 3 minuts de les 12 en punt del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i seguim parlant del Dia Mundial de la Poesia. En aquest cas ho farem amb la Biblioteca Montserrat Roig. Avui ens acompanya l'Aldea Ardanuy, bibliotecària d'aquest equipament. Aldea, molt bon dia, benvinguda. Hola, bon dia. Què tal, com estàs? Avui una mica amb el coll... Estem a la primavera. Ara això no ens ho traiem, però ni de conya. Ni de conya ens ho traiem. Sí, sí. Bueno, espero que els oients em puguin escoltar prou bé. I disculpeu. Sí. Abans de parlar del Dia Mundial de la Poesia, per això, clar, estem a punt ja d'iniciar la Setmana Santa. No sé si... La biblioteca tindrà algun horari especial per a aquestes dates? Doncs mira, fas bé de dir-nos-ho. Sí, recordem l'horari especial de Setmana Santa. Nosaltres obrirem, no es tanca, però sí que es redueix una mica l'horari. Dilluns, dimarts i dimecres de la setmana vinent s'obrirà de 4 a 2 quarts de 9 i el dijous, que és el dia abans de Divendres Sant, doncs obrim de matí, de 10 a 2. I a partir d'aleshores es fa festa divendres, que com tothom, dissabte, diumenge i dilluns de Pasqua. I el dimarts tornem a obrir en horari regular. Molt bé. A més, també comentar que tindrem una parada amb un servei que té molt d'èxit i que és a tota la xarxa, aquesta parada, és el préstec interbibliotecari, perquè els qui no ho sapigueu, doncs és el préstec de llibres que es demanen d'altres biblioteques o documents. I del 27 de març al 4 d'abril, amb dos inclosos, aquest servei, com que canvia d'empresa la Diputació de Barcelona, milloraran molt les condicions també, es para. Per tant, és cert que està a mitja Setmana Santa i creiem que no afectarà gaire, però per si algú té pressa per algun llibre, que sàpiga que estarà parat aquest servei. I després recordar-vos que sempre que vulgueu rebre informació, si voleu rebre informació de la biblioteca, tenim des del gener enviem mensualment un butlletí amb totes les activitats o destacats del mes i només per rebre-lo podeu fer-ho a través de la pàgina del catàleg, al vostre perfil, o si no, venint a la biblioteca i allà us ho activarem. I la veritat és que és una bona manera d'estar al dia del que fem, i no només el que fem, sinó de recomanacions, de novetats, de qualsevol aspecte que tingui a veure amb la biblioteca. Molt bé. Sempre és una bona opció donar-li un cop d'ull. Exacte. Recordar-vos que estem a 21 de març i que encara, per tant, teniu temps de veure l'exposició que vam dir l'altre dia amb Ulls de Dona, que està de l'1 al 28 de març a la zona Raspall, que ha fet el Cercle de Belles Arts de Sant Feliu, i també el Racó de l'Artista, que després en parlarem. Molt bé. Abans, però, parlarem d'aquest Dia Mundial de la Poesia, perquè és que justament se celebra avui. Sí, sí. Tenim sí. La Setmana de la Poesia en marxa. Exacte. Però justament avui és el dia. Imagino que n'haureu parlat. És un dia que es va instituir per la UNESCO el 1999 i és un reconeixement al paper de la poesia com a mitjà per satisfer les necessitats estètiques del món actual, una jornada d'homenatge a tothom qui manté viva la poesia, com una de les manifestacions artístiques més elevades una mica de l'esperit humà. Aquí a Sant Feliu, com comentaves, doncs ja fa molts anys que s'està fent la Setmana de la Poesia, és la 13a edició, si no vaig errada, i sempre se li diu la setmana, però dura més, és aquesta cosa així. I ja va començar, de fet, el 14 de març i acaba el 24 de març amb més d'una vintena de propostes, entre les quals us volíem destacar un parell que se celebren o tenen lloc a la biblioteca. En aquest cas, doncs, aquest dissabte podrem gaudir d'un espectacle de titelles que es diu El petit príncep, amb Víctor Abadia, és un santfeliuenc que ha preparat aquest espectacle. És una estrena, a més, i amb el clàssic d'Antoine Saint-Exupéry, el meu francès, doncs els petits podran gaudir de la fantasia, la màgia i molta poesia en aquest espectacle, que és per petits i grans. Com sempre, El petit príncep ja sabeu que el podem gaudir tots. I tant. A les 12, aquest dissabte, a la Biblioteca Montserrat Roig. I a partir de la 1, justament també el dissabte, podrem gaudir de l'inici de la passejada poètica que es farà per Sant Feliu i que organitza l'associació La Mordida. Ens prepara o ens proposa fer una passejada pels carrers de Sant Feliu amb parades a diversos locals per agafar forces entre la poesia i el vermut. Molt interessant aquesta proposta. I amb recital de poesies, intercanvi de poemes, és una activitat oberta a tothom. I comença, com dic, a la 1 al davant de la Biblioteca Montserrat Roig, som la sortida d'aquesta passejada que també recomanem des d'aquí que ja existiu. Fantàstic. Doncs ja ho sabeu, moltíssimes activitats dins de la Setmana de la Poesia, encara queden algunes. Sí. De fet, la clausura es farà aquest diumenge. N'hem parlat abans també amb el darrer Premi Martí Dot. I des d'aquí, doncs, aquestes dues recomanacions per part de la Biblioteca Montserrat Roig dins d'aquesta Setmana de la Poesia, concretament
per celebrar aquest Dia Mundial. A banda de totes aquestes notícies, no, que tenim, a la biblioteca també existeix un racó. Sí. Anomenat el racó de l'artista. El racó de l'artista. I cada mes té, sí, té un o una protagonista. Ah, exactament. Doncs el racó de l'artista està ubicat a la primera planta de la biblioteca i cada mes, doncs, ofereix una finestra a l'obra d'artistes locals o del Baix Llobregat, però la sort que tenim que a Sant Feliu hi ha molta artista, molta gent amb moltes inquietuds que fa coses molt interessants. I avui us volíem parlar, de fet, intentarem parlar cada mes amb el... amb l'artista en qüestió, i avui no sé si tenim al telèfon ja l'artista d'aquest mes, que es diu Rosa Maria Agulló. Hola, Rosa. Hola, bon dia. Hola, bon dia, Rosa. Moltes gràcies per estar avui amb nosaltres. Ens ha semblat molt interessant poder parlar de primera mà amb l'artista, més que no pas nosaltres, que al final és qui ha fet l'obra i qui ha fet l'exposició. Us explico una mica. Rosa Maria Agulló és santfeliuenca, filòloga de professió, i ha fet una exposició que es diu De fulles i poemes, que estarà tot el mes de març allà perquè la pugueu gaudir. És una mostra que acull fotografies i poemes. Justament pel tema dels poemes també ens semblava molt interessant parlar-ne avui el Dia de la Poesia. Rosa, es diu De fulles i poemes. Per què aquest nom? De què va l'exposició? Què explicaries a qui no l'hagi vist? Doncs, com tu molt bé has dit, és molt senzill. Va de fulles, de fotografies, sobretot relacionades amb les fulles, arbres i fulles, i poemes. I com deia, doncs, aquesta part, les fulles i els poemes formen part d'un treball que faig sobre, sobretot, l'arbre. O sigui, jo em dedico a fer fotografies de la natura, sobretot relacionades amb els vegetals, i especialment amb tot el que tingui a veure les parts de l'arbre, és a dir, el tronc, les fulles, les flors... També. I bé, i aquí, doncs, en aquest cas, ha estat, doncs, tot té a veure amb les fulles i els sentiments que jo tinc en relació a aquestes imatges. Això és el que t'anava a preguntar. Intento plasmar-lo amb els poemes. Exacte, els poemes són de la Rosa, eh? Tot, fotografia i poesia. Com t'inspires per fer els poemes? Quin tipus de poemes són per la gent que encara no ha pogut fer-ho? Doncs són senzills, són molt senzills. Diríem que és literatura popular, vull dir, són algunes tanques... bastants haikus, i després, doncs, estructures poètiques molt senzilles, molt lliures, un vers molt lliure. Com m'inspiro? Doncs la natura m'inspira, vull dir, faig fotografies d'allò que realment m'emociona, i una vegada tinc la fotografia he provat d'intentar reproduir gràfica, o sigui, per escrit la imatge. Per tant, és això, primer la fotografia i després la poesia, no? Que hi ha qui diu que primer escriu a la música, no? Primer escric la melodia i després la lletra. No. En aquest cas és així, vull dir, jo faig poesia que no tenen representació fotogràfica, i després tinc també moltes fotografies que no, vull dir, que no tenen la seva correspondència fotogràfica. I després hi ha un altre apartat, que és aquest que us comentava, del treball d'abraçar l'arbre, on en aquest cas sí, va, diríem, imatge, fotografia i poema. I sempre has fet fotografia? Des de quan et ve el tema de la fotografia o de la poesia? Ets filòloga, però la fotografia, fer poesia, tampoc no hi està relacionat. Sempre has fet això? Ha sigut cosa de fa poc? Sí. A veure, sempre m'ha dedicat a les lletres, el que passa que no he publicat mai res, vull dir, ho tinc tot en calaixos, i he escrit des de joveneta, des de sempre, podríem dir. La natura també des de sempre m'ha interessat, jo suposo que això ja ve de família, aquest sentiment que m'empara quan veig la natura, els arbres, les flors. I quan a la fotografia, vaig començar a fer fotografia també de jove, però diríem que m'he dedicat molt més
deu fer uns 10 o 15 anys. Molt bé, bueno, ja fa temps, doncs. Doncs, sí, una mica. Doncs des d'aquí us animem a passar pel racó de l'artista, a veure aquesta petita mostra de la Rosa, que és molt interessant i de parar-hi detall, perquè els poemes tots tenen alguna cosa que t'atrapa i des d'aquí doncs, animem a la Rosa que algun dia publiquis, o bueno, que és un primer pas, és la primera exposició que fas? Gairebé, no? Sol, sí, vaig participar-ne en una altra de col·lectiva i sola diríem que sí, que seria la primera. I n'estic molt contenta i aprofito per donar les gràcies a la Biblioteca Montserrat Roig i per la tasca tan important que fan de divulgar la cultura i l'art de Sant Feliu, que és molt important. Moltes gràcies. És una mica l'objectiu que tenim també, poder donar veu, poder que la gent s'expressi i des d'aquí animem, si algú és un artista i té ganes que s'apropi a la biblioteca i parli amb nosaltres, doncs per això, a la biblioteca estem per poder donar veu a tothom. Que té el seu espai, mai millor dit. Exacte. Doncs Rosa, moltíssimes gràcies i gràcies per atendre'ns avui. Podeu gaudir d'aquesta mostra fins a finals de març, del mes de març, i res, us animem a tots a assistir-hi. Gràcies, Rosa. Moltes gràcies. Adéu, a vosaltres. Bon dia. Adéu, adéu. Molt bé, la Rosa Maria, com dèiem, l'artista del racó de l'artista d'aquest mes de març. D'aquest mes de març. Destaca això, doncs, que ha fet aquestes poesies i ja que estem al dia de la poesia i que, a més, creiem que no només s'ha de donar veu, sinó que també volíem explicar, si pot ser mensualment, doncs parlar una mica amb aquests artistes, perquè es vegi també que la biblioteca no només és llibres, la biblioteca és cultura i la i cultura tant. Es pot tractar des de moltes vessants diferents. I res, doncs mira, encantats que ens hagi pogut atendre. I tant que sí. I ara canviem una mica de rotllo, sí. Canviem de tema, més ben dit. Per parlar-vos, estem ja una mica a la secció final d'avui de la biblioteca, per parlar-vos de recomanacions. La setmana anterior, no l'altra, fa dues setmanes, parlàvem amb motiu del Dia de la Dona, de recomanacions al voltant de la dona. Avui us portem un recomanacions infantils, juvenils, amb motiu del passat Festival de Literatura i Arts Infantil i Juvenil, el FLIC, que es va realitzar la setmana passada. Em sap greu que a vegades venim i ja ha passat. L'any que ve estigueu al tanto d'aquest festival que val molt la pena. Us explico. El FLIC és un festival impulsat per Tantàgora amb l'objectiu de fomentar el gust per la lectura i l'hàbit lector a través d'un programa dirigit al públic familiar i adolescent. Aquest projecte que implica les persones que acompanyen infants i joves en el descobriment literari, com també famílies, mestres, bibliotecaris, escriptors, il·lustradors, editors, així com entitats que comparteixen aquesta missió més enllà de l'àmbit del llibre i l'educació. Doncs el FLIC es realitza a molts llocs, però en concret a Barcelona, porta 14 edicions, amb més de 70.000 assistents. És un festival que s'ha realitzat, en aquest cas, al Museu del Disseny, HUB, ho dic bé, oi? Sí, HUB, de Barcelona. Sí. I doncs cada edició el festival aborda de manera diferent el fet literari. El públic objectiu, els col·laboradors, les estratègies, ho va variant, no? Però l'essència és la mateixa. I el leitmotiv d'aquest festival no diu que la literatura ens ajuda a comprendre o qüestionar la realitat que ens envolta i, per tant, el FLIC, doncs, per no quedar al marge d'això, justament, sempre tracta o versa cada edició sobre un tema d'actualitat. I enguany? La censura. Ahà. A la 14a edició... Censura també en la literatura infantil i juvenil, Ja veuràs, perquè la censura en quatre vessants... Ho dic perquè normalment la relacionem amb un altre tipus de lectura o amb un altre tipus d'art, com pot ser el cinema, no? Exacte. No, la censura, malauradament, és molt present. És un tema recurrent que s'ha tractat en la literatura i no només que s'hagi tractat, sinó llibres que s'han censurat. En aquesta 14a edició, com us deia, doncs, parlen de la censura, hem parlat de la censura més aviat, les maneres com es desplega avui en dia en un món on aparentment tothom té la llibertat i l'oportunitat de fer el que vol. Aparentment. Us explico com funciona una mica aquest festival. Doncs una vegada escollit el tema, ara es selecciona un comitè d'experts i aquests experts doncs, trien una quarantena de llibres a partir d'un procés participatiu. Se n'escull un, a qui se li otorga el Premi FLIC, i el cartell també de cada edició reflecteix la temàtica central i sempre és obra d'algun il·lustrador, un il·lustrador local emergent.
Com s'ha escollit, doncs, el Premi Flick? Doncs aquest cop, la primera fase es va triar el tema que fos la censura, després es va proposar, doncs, a experts, com per exemple Macarena García, que és una experta xilena en literatura infantil i juvenil, que expliqués aquest tema i com s'abordava des de la literatura infantil i juvenil. Després es convida en la fase 3 a experts nacionals i internacionals que suggereixen una primera llista i gèneres relacionats amb aquest tema. I finalment hi ha un jurat de 3 experts en literatura infantil i juvenil i 3 joves lectors. Molt important. Molt bé. Aquest festival està clar que està dedicat sobretot també als nens i per això se'ls té en compte. I per això també el funcionament del festival, si veieu alguna fotografia o si teniu la oportunitat d'anar-hi l'any vinent, el mobiliari que està preparat, les activitats que es fan, fins i tot hi ha un espai que és a partir de, si no m'equivoco, 14 anys on no hi poden entrar els adults. És seu, és el seu espai i està molt bé. I allà la gent, els adolescents, se senten, doncs, amb la llibertat d'experimentar, de provar, de mirar, sense la mirada, a vegades, una mica controladora dels adults. Doncs mireu, els llibres finalistes aquest any són Radio Popov i los niños olvidados, d'Anja Portin, que Editorial Nòrdica Libros ha publicat, Rosa Blanca, que us l'he portat avui, i de Roberto Innocenti, i El robo de las AES, de Gonzalo Canal Ramírez. Soc incapaç, i ara quedo fatal amb això, soc incapaç d'haver trobat, no sé si és que encara no s'ha publicat, jo crec que el guanyador és Radio Popov i los niños olvidados. Perquè és que el lloc diu, aquest és el guanyador, et surten aquests 3 finalistes, i jo crec que encara no s'ha acabat de resoldre. Això en proper dia ho resolc. Molt bé. A la ràdio, perquè de veritat que he estat incapaç, ho he buscat per tot arreu, i no serà que no sàpiga cercar, En tot cas, les 3 propostes segur que són interessants. Sí, vull dir que... i a més, això no és l'important, els finalistes. Jo el que he vingut a portar-vos avui de recomanacions és una mica els 4, uns quants títols. Aquest comitè d'experts escull aquesta quarantena de títols que parlen sobre la censura a partir de 4 òptiques diferents, com et deia abans. Històries sobre la censura, així en general, històries que s'han intentat censurar alguna vegada i algun cop s'han aconseguit censurar, històries sobre règims censuradors concrets i històries que desafien els mediadors literaris. Mediadors literaris, doncs nosaltres, educadors, bibliotecaris, qui sigui. I això, d'aquesta quarantena de llibres és on han sortit aquests 3 finalistes. Aleshores, què us he portat avui? Avui us he portat... un munt de llibres. Un munt de llibres, com sempre. Al final aquí demanaré vindrem un carretó. Perquè sort que està a prop, la biblioteca, però els oients no ho veureu, però com que ens estan gravant, jo els mostro. He portat sobre històries sobre la censura dels llibres, n'he portat 3, però en parlaré de 2. Un es diu L'Amy i la biblioteca secreta. Està publicat per Takatuka, Editorial Takatuka, és de l'Alan Gratz, i us explico una mica de què va. Resulta que l'Amy, que és aquesta protagonista, li encanta llegir. És americà, el llibre. Com cada dia es dirigeix a la biblioteca de la seva escola esperant trobar el seu llibre preferit. Però aquesta vegada el llibre no hi és, no està al seu lloc. En descobrir que alguns llibres han estat censurats, lidera la creació de la biblioteca de llibres prohibits, que es diu La Taquilla, enfrontant-se al Consell Escolar. A més, l'Amy i els seus amics desafien la censura establint una biblioteca clandestina i la trama s'endinsa en l'impacte real de la censura, destacant títols que històricament han estat prohibits a les biblioteques dels Estats Units, on malauradament, no sé si això ho sabeu, però cada vegada als Estats Units els bibliotecaris al final serà una professió de risc. I no és broma, això el que dic. Amb el tema de l'ultradreta, Trump, etc., hi ha molts llibres que... bueno, doncs que hi ha moltes pressions per censurar-los a les biblioteques, temes d'homosexualitat, temes de gènere, no es volen i en molts llocs es aconsegueixen censurar, malauradament. Aquest llibre tracta sobre això. Revela el coratge d'aquests joves davant la censura i convertir-se en una potent defensa de la llibertat d'expressió i l'exploració literària per als lectors joves. És un llibre molt valent, necessari i, malauradament, una mica... és real. Actual, sí. Actual, d'avui en dia. L'Amy i la biblioteca secreta. Molt bé. Després tenim, amb històries sobre la censura dels llibres, aquest primer bloc, la bibliotecària de Bàssora, de la Jeanette Winter, Editorial Joventut. Aquesta és la història real de l'Alia Muhammad Baker, bibliotecària a l'Iraq durant la guerra del 2003. Anticipant la destrucció de la biblioteca pública de Bàssora, Ali emprèn una valenta missió per salvar els llibres. Malgrat els desafiaments, aconsegueix traslladar una gran quantitat de volums a llocs segurs i el relat destaca el seu amor per la literatura i la seva determinació per preservar el coneixement en temps de conflictes. Això també va passar aquí. Bueno, una il·lustració
així, curiós. No? És bonic, també. Sí. Va passar també aquí, Joana Raspall també va... Bueno, moltes bibliotecàries durant la Guerra Civil van arriscar-se i van guardar a casa seva i en magatzems i on podien molta literatura que després el franquisme doncs, volia censurar o eliminar. Uh-huh. I gràcies a aquestes valentes i a aquests valents, sobretot valentes en aquella època, podem gaudir avui en dia de determinades obres. Doncs aquesta és una història sobre la censura dels llibres, que és basada en una història real, i és un el primer bloc que tractava el Flick sobre històries que tracten sobre la censura dels llibres. I ara anem a la segon bloc. Llibres que s'han intentat censurar. Ja fa un... Però s'ha aconseguit o no? En alguns llocs sí. Sí, malauradament. Són llibres que a vegades fins i tot al·lucinaries de saber per què del motiu, s'han censurat. No? Sí, avui no us els explicaré tot. Si us interessa, doncs un altre dia tornarem a tractar. Nosaltres vam fer una exposició a la biblioteca fa ja uns 3 o 4 anys sobre llibres censurats perquè vam fer una exposició al CCCB, si no m'equivoco, i ens va semblar també molt interessant. Mireu, per exemple, allà on viuen els monstres es va intentar censurar alguns llocs. Després en tenim un altre com amb la Tango són tres. És un llibre infantil. És que, mira, tu el pots veure, Sílvia. És un llibre infantil de dos pingüins del zoo de Nova York. És que són dos pingüins mascles. Aquests dos pingüins mascles tenien una relació molt especial. I el cuidador, això està basat en fets reals, el cuidador del zoològic de Nova York va posar un ou que ningú volia dels altres pingüins, era com rebutjat i tal, i els hi va donar amb ells, perquè, com sabeu, alguns pingüins coven els ous, els mascles. Aquest ou va ser covat per aquesta parella de pingüins i va néixer un pollet. Per tant, era una família de dos mascles pingüins amb el seu pollet, el seu pingüí petit. Clar, segons quins països m'ha arriscat. Exactament, no, mateix als Estats Units. Aquest llibre que molts han titllat, que era un llibre que fomentava l'homosexualitat, les famílies que no són normals. Atenció amb el normal. Sí, sí, sí. Doncs aquest llibre, aparentment inofensiu i que a més és preciós, que és una història... Bueno, meravellosa, no? I que hagi passat de veritat, doncs aquest llibre ha estat malauradament censurat a molts llocs. És un exemple d'aquests llibres que s'han intentat censurar. Harry Potter, pel tema de la bruixeria. En molts països, amb potser la religió islàmica, el tema de que aquesta màgia i tot això doncs, no va acabar de sentar gaire bé i va estar a punt de ser censurat. O el que us he portat avui, la Pipi calces llargues, aquest també... Aquest? És un llibre... Sí. Aquest. Mira, hi ha pocs personatges tan eterns com la Pipi, però clar, ella és una noia independent, intel·ligent, forta, divertida, valenta, sense pèls a la llengua. Des de la seva creació, just després de la Segona Guerra Mundial, el 1945, l'Astrid Lindgren, l'escriptora, doncs la Pipi ha estat una icona disruptiva per a generacions i generacions de joves i va contra les normes socials, aquesta nena viu sola, amb el seu cavall, el seu mono, vesteix com li dona la gana i té una maleta plena de monedes d'or per comprar tot el que desitja. Clar, això a determinats llocs no agrada. No agrada que les nenes o les dones o... Ni prenguin la iniciativa. I siguin valentes i diguin, i això per què ho he de fer així? No? I llavors, depèn de quins llocs, aquest llibre es va censurar durant un temps. Ara ja és un clàssic i no, en principi no corre perill, però sí, sí, aquest va ser un dels llibres censurats justament per això, perquè el que mostrava era que tu podies tenir idees pròpies, que podies pensar per tu mateixa, decidir, i això ja sabem que la censura és el que no li agrada. I després us porto aquest, com a segon d'aquí del tàndem de llibres censurats, que és una meravella, és La història del Ferdinando, de Munro Leaf i Robert Lawson. És la història d'un toro, un relat de... Trenca absolutament amb l'arquetip que tenim del toro. El Ferdinando té un comportament que no té res a veure amb els dels toros d'avui en dia. No? El veiem amb una flor? Exacte. El Ferdinando és un toro que viu al camp i la seva mare li deixa una mica ser feliç i com que veu que no li agrada esbravar-se com a la resta dels seus companys, doncs li deixa i ell és feliç i el que li agrada és jeure sota de l'alzina, olorar les flors, etc. Fins que arriba un dia uns en castellà, toreros, o en català... Sí, toreros. Toreros, sí, sí. Això, toreros, que estan buscant un brau valent i fort. I ell, evidentment, està allà a l'alzina, no destaca. Però, malauradament, tampoc us ho explica tota la història, però passa una cosa que fa que vegin que aquest toro pues, sembla molt fort i molt valent i se l'emporten. Ja no explico més. Però... Ai... Clar, aquesta història sobre un brau, aquí, a més és Espanya, vull dir, ho explica, per exemple, un brau d'Espanya que no vol torejar, que... està en contra de tot el tema aquest però d'una manera molt pacífica això no va agradar i això en el seu moment doncs, va ser censurat perquè com se'ns ocorre que hi hagi un toro que li agradin les flors que no vulgui formar part de tot això i ser un brau i ser un valent doncs
el Ferdinando, el Toro, és una meravella. El tenim a la biblioteca. De fet, tots els que us porto, ja us dic normalment, els tenim. I forma part d'un llibre que va ser censurat. El tercer bloc... És curiós, perquè la Pipi calces llargues per tenir un comportament més propi d'homes. I quan diem més propi d'homes, ho diem amb totes les cometes del món. Sí. I el Ferdinando per tenir un comportament més propi de dones, també amb totes les cometes del món. Sí, però ja ho has vist bé, és això. Una mica al final no et pot sortir de la norma, no? Una miqueta. Sí. Per anar acabant, històries sobre règims que censuren, doncs us hem portat D'aquí no passa ningú, ara us explico una mica, La rosa blanca, de Roberto Innocenti, que ha arribat a la final, i un que es va fer sobre l'Elna, la maternitat. Us destaco, perquè no tenim tant de temps ja, el D'aquí no passa ningú, que és un àlbum il·lustrat, que és una meravella. Aquest llibre, a veure si us el trobo aquí exactament, que digui... Ah, sí, perquè va guanyar un premi. Va guanyar el Premi a Millor Il·lustració d'Àlbum Infantil al Premi Nacional de Còmic 2015 a Portugal. És una obra mestra. Està pintat com amb rotulador, oi? Sí, que amb molt d'humor aborda temes profuns com la llibertat i la unió del poble. Mira, perquè veieu un exemple, no? Aquest s'obre el llibre i va passant tot de gent. I aleshores hi ha un soldat al mig de la primera pàgina, entre la línia que uneix les dues pàgines, que diu, des d'aquí no es pot passar. Llavors tens tota la part esquerra buida, en blanc. I així els personatges, a poc a poc, van dient, moment, per què no podem passar? Volem passar! I és una mica la història per explicar als nens l'arbitrarietat de les normes dictades pels líders autoritaris. No? El per què? Per què no podem passar a l'altra pàgina? És una manera molt bona de fer entendre què és que implica un règim censurador. És un àlbum que també és una meravella i ple de detalls. D'aquí no passa ningú. I per acabar, una petita joieta, anem fora de temps, El pequeño libro rojo. Tranquil·la, tenim... Val, El pequeño libro rojo, que és de la quart bloc, diguem-ne, que és un... Llibres que ens desafien com a mediadors de lectura, no? També és una mica calaix de sastre, però ve a ser llibres que no són habituals, que tenen un discurs diferent. El petit llibre vermell, que no té res a veure amb el de Mao, però sí que revoluciona el gran corpus dels àlbums que parodien La caputxeta vermella. És un llibre irreverent, com pocs. Partim del fet que els seus lectors, ja tots coneixem La caputxeta vermella, ja sabem de què va. Doncs aquí hi ha com dues històries que es creuen. A les pàgines de l'esquerra hi ha una mestra ratolí amb els seus alumnes rossegadors que intenta explicar una història i no acaba d'arrencar. I a la part dreta tenim la història de la caputxeta, que en aquest cas, en lloc de portar-li aliments a la seva àvia, li porta un llibre vermell, el qual li dona usos del tot menys literaris i el més incorrectes que puguis imaginar. Des de tapar-se del sol, a aixafar un mosquit, de tot. A l'àlbum es tracta de la manera que tothom diria no, així no, arrencant pàgines quan li calen, etc. I... és un àlbum d'aquells que només s'entenen a través de les imatges i que, a més, es genera un trasvestiment burlesc on l'autor no només juga amb les expectatives del lector, no? Si estem allò, què passa? Què passarà? Què passarà? Sinó que es burla amb enginy i sanya dels mediadors que ens dediquem a la promoció lectora. Justament per això, mira, tu podràs veure l'última pàgina, què passa amb el llibre. Com acaba, eh? Com acaba, eh? El llibre, ja ho veureu si veniu a la biblioteca a buscar-lo. Però és un dels exemples també d'aquest quart bloc que va crear el Flick amb el tema de la censura i que ens ha semblat molt interessant de tractar avui. I esperem que... Alea, espera, que aquest és molt bonic. El Robert, sí. M'agrada molt aquesta il·lustració. Us l'explico. Sí, sisplau. Mireu, el de la Rosa Blanca és un dels finalistes. Està inspirat en un grup de la resistència estudiantil que desafia Hitler. La història se centra en la intrèpida Rosa Blanca, és la protagonista, barrejant realitat i ficció en la crua realitat de la Segona Guerra Mundial. La Rosa Blanca el que fa és segueix les empremtes d'un camió nazi, perquè ella viu allà, és alemana, crec que és alemana, i descobreix els horrors inimaginables d'un camp d'extermini. Aleshores, el que fa és ajudar aquests nens. Doncs, com ho pot ajudar una nena petita? Doncs els hi porta a menjar. I bé, la narrativa és com... és la part de la imatge és preciosa. És un homenatge una mica a la resistència. És que és molt maca la imatge. Sí, amb un final, doncs, punyent i malauradament molt real. I aquí es veu com arriben els soldats a alliberar el camp, però bé, tot el que passa enmig, doncs és molt cru. I és això, el llibre que parla sobre règims que han censurat, com va ser el règim nazi a l'Alemanya i a tota Europa al final. És molt bonic. No, amb motiu ha arribat a la final, aquest.
I un drama que ens queda més a prop, encara que sigui geogràficament, no? Sí, la maternitat d'Elna, aquest llibre en concret és... bueno, si ja ho sabeu, que és un, o se sap, que és una institució que va salvar més de 500 nadons de la mort durant la Guerra Civil. En aquest cas, és d'una trobada entre les dones que portaven aquest nom, Elna, va sorgir la idea d'Elna, la maternitat, que signen Roser Ros, Jordi Vila de Clos i Maria Ojuel Solsona, i forma part d'un volum que es diu La memòria dibuixada. Tracten sobre temes que no volen oblidar i està impulsat pel Memorial Democràtic, aquest llibre. I en aquest cas explica l'evolució de la maternitat des de la seva fundació fins al seu tancament per les autoritats nazis el 1944 i reivindica la memòria d'aquelles dones anònimes que hauran de mostrar, bueno, una valentia i solidaritat admirables i està molt ben, és així, informat també... amb il·lustracions precioses i una mica per conèixer, si no es coneix, o per mostrar als infants també, als joves, què era la maternitat d'Elna i què va suposar que existís aquesta institució. Molt bé. Un dels llibres també recomanats avui. Molt maco també. Doncs a Lea Ardanuy, bibliotecària de la Montserrat Roig, moltíssimes gràcies, com sempre, per totes aquestes propostes, tota la informació que ens has donat, però sobretot això, totes aquestes propostes que... parlen sobre censura o que l'han intentat esquivar d'alguna manera. Llibres més que necessaris, històries més que necessàries. Sí, en tots els casos. Per això, per adults, però per infants, que es publiquin aquest tipus de literatura. Sí, sí. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Fins aviat. Fins a la propera. Adéu.